Tornem a l'actualitat de les Illes Balears. Sineu ha apagat els llums durant 3 hores, amb l'excepció d'11 espais emblemàtics del poble. Laura Sánchez, bon vespre, conta'ns com va per allà. Bon vespre. Sineu celebra la tercera edició de Contrallum, la nit dels llums i patrimoni. Des de les 7 del capvespre i fins a les 10 de la nit, el poble està totalment a les fosques. Només hi ha il·luminats 11 indrets, 11 edificis. Es tracta que la gent, els sineuers i també els visitants, facin un recorregut circular per aquests racons, per aquests indrets i gaudeixin de les instal·lacions que han col·locat. Alguns espais són en si una autèntica obra d'art. Hi ha una escultura feta a partir de cadires de plàstic, la recreació d'un escorxador amb els seus sons i il·luminat amb foc, també un iglú. I a la plaça, on ens trobem, a la plaça del poble, l'han cobert de nígols. Es tracta d'una instal·lació que vol recrear que s'atraca la tempesta, se senten fins i tot els sons dels trons. En definitiva, el que pretén aquest esdeveniment és que la gent vingui, que gaudeixi del poble, que el vegi amb uns altres ulls, que reflexioni, que senti qualque cosa. Tothom ens assegura que no ha quedat indiferent. És superguapo. Perquè m'agrada que apaguin els llums almenys un pic a l'any i ho puguem veure tot amb llumets. Llegint un pas històric, és que t'has de ficar un pot dins l'ambient i això, però aquests núvols així, això, és que quan hem posat un peu aquí damunt la plaça per així, que s'havia de posar a ploure en el mateix moment, m'ha encantat. Molt ben dissenyada, si no ho duc malament pel que m'han contat, perquè jo és el primer pic que venc, és la tercera edició, de cada vegada se superen més i tenen molt bona reputació. Jo donaria l'enhorabona a l'organització, sobretot.